Les neurones són les cèl·lules pròpies del sistema nerviós. No obstant, i malgrat la seva rellevància, no són els únics components cel·lulars del cervell. Per exemple, les cèl·lules glials, astròcits, oligodendròcits i micròglia són també molt abundants en l'encèfal i tenen funcions molt rellevants en el suport metabòlic a les neurones i la transmissió dels impulsos entre cèl·lules. S'estima que el cervell humà està compost per més de 100.000 milions de neurones. Cada dia es creen varis milers de neurones en el nostre cervell. Una neurona fa entre 1 i 100 connexions per segon. El cervell sempre està en marxa. Bilions de neurones establint trilions de connexions cada segon mitjançant impulsos elèctric-químics per transmetre informació entre les neurones i mantenir el cos viu. Aquestes neurones interconnectades en el cervell permeten regular totes i cadascuna de les funcions del cos i la ment. Les neurones regulen també els processos inconscients del nostre cos, com ara la digestió i la respiració. El cervell adult continua generant neurones durant tota la vida. El procés es coneix com neurogènesis i ocorre principalment en l'hipocamp, una regió cerebral vinculada a la memòria i l'aprenentatge. Fer exercici físic aeròbic estimula la neurogènesis.